Activitat durant tota la tarda a les quatre cistelles del pavelló. El 3x3 de bàsquet prenia el relleu al futbol bombolla de l'anterior edició de la Festa de l'Esport, una activitat que va néixer dels pressupostos joves i que se sumava al torneig de futbol 7 de Setmana Santa amb la finalitat de recaptar fons per finançar el viatge de final de curs dels alumnes de quart d'ESO de l'Institut. Un total de 20 equips no es van perdre la cita. Mentrestant, a la pista poliesportiva, més entitats mostraven un tastet del seu esport. La implicació de les entitats, que llavors ells fan les seves activitats, i a més llavors nosaltres hem afegit activitats com l'any passat, que hem posat inflables, jocs populars, el taller de skate. D'entre elles, el Club Patí Santa Eulàlia i el Club Patinatge Artístic Ronçana van convidar els assistents a posar-se els patins. L'ambient és superbo, hi ha moltíssima gent en comparació a l'any passat, aquest any la gent s'ha animat molt més, i nosaltres doncs, estem proposant fer diferents jocs amb patins i així la gent s'anima i prova aquest esport, i a més també farem un curs de patinatge així que pintarem a les nenes i als nens, qui vulgui. Ser refugiats va ser l'encarregat d'organitzar dues curses. A la categoria infantil tothom va rebre un premi per haver participat, i a la d'adults, el triomf femení, va ser compartit per a Raquel Catalán i Clàudia Bosch, i el masculí per a Marc Sala.